Tornem amb tots vosaltres i, com dèiem, després de la pausa, amb l'associació Avant, que són amics de la neurologia. Romy, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Explica'ns què sou Avant, quines activitats feu, perquè avui heu vingut un grupet, que feu un taller. Sí, sí. Avui hem vingut una part del que fem dintre d'un dels programes que té l'Avant. L'Avant és els Amics del Vallès, l'Associació del Vallès d'Amics de la Neurologia. Té seus a Terrassa, a Llinars, a Castellà, a Sant Cugat i Sabadell. I, doncs res, nosaltres hem vingut un grup, digue'm? I Rubí. I Rubí. Pobres els de Rubí, que me'ls deixava. Molt bé, Carme, molt bé. Doncs nosaltres som el Casal Obert, hem vingut aquest grup d'amics, amb els quals, doncs, treballem el que és l'integració social, anem a fer diferents excursions, visites... Està una mica més. Ah, que no se me sent gaire. Sí, perdoneu. Ara, millor. Doncs res, doncs nosaltres treballem amb diferents persones malaltes a nivell neuronal, amb el qual doncs, vetllem doncs, per una millora a la qualitat de vida. I des del Casal Obert el que fem és... treballar amb el que és la integració social. Jo sóc la responsable d'aquest Casal Obert, però a Sabadell també hi ha un altre, a Sant Cugat també. I bueno, nois, què fem? Quines activitats fem? Anem a la piscina, anem a la ioga... Fem ioga, fem piscina, a la hípica. A la hípica, anar a veure gossos. També anem a treure gossos a la gossera. I també anem a la bolera, oi? Sí, també anem a la bolera. I jo tinc que dir una cosa. Només no estic sol aquí, sinó estic fent voluntariat a la gossera. També fas voluntariat? De dimarts i dijous. Molt bé. De 10 a 12. Em va perfecte, com et dius? Carol. La Carol. Em va perfecte, Carol, que diguis això, perquè hem de seguir parlant del voluntariat. Després torno amb vosaltres, perquè segur que la Romy ens dirà moltes més coses. Molt bé. Gràcies, Carol. Doncs seguim parlant del voluntariat a la nit dels savis, perquè... és important que fem voluntariat, que ens puguem moure, però què creieu que us aporta fer un voluntariat? Què rebeu a canvi? Què és el que us motiva? Luz, que fas aquesta cara. És que no sabria dir-te. Sobretot, rebem molt d'amor en el cas dels voluntaris també de la gent gran. Per almenys. Bueno, nosaltres ens sentim molt bé, però és que clar, tu dones i el que reps és... no es pot ni comptar. Ja, Maria, també et passa el mateix. Home, mira, jo és que, ja ho he dit abans, és com si tornés del gimnàs amb molta alegria, amb molta deixances. Sí. Jo he sigut molt afortunat, vull dir, jo he tingut una vida que molt plena a nivell professional i de família, i ara pues, tota la meva experiència i la meva companyia, jo la vull expressar. I em sento content. Montse, contenta? Jo sóc molt feliç. A més, tinc la sort de poder ser voluntària amb el grup que tens aquí. Avui tens el club de fans aquí, també. Sí. Jo avui no em puc queixar, clar, no? Sí, a veure, és que ells donen és amistat. Som un grup que ens anem a passar bé, anem a disfrutar. Hi ha moments que ens oblidem, exactament. Aquesta vegada ens oblidem estar de l'hora. Vull dir, és que pots tenir uns horaris, però... se te'n van, no? Perquè estàs un grup d'amics que estàs fent activitats, a més, com que a vegades anem amb la família i tot és, no sé, és com una família, una petita gran família, i que ens trobem super a gust, vull dir... I a més, compartim moltíssimes coses. Margarita, tu també comparteixes moltes coses, però què reps tu? Jo què rep? És que jo primer penso que dono com una donació que dones, d'amor, o d'estar allà amb ells, i reps, bueno... el que no ens t'esperes, tot, és que ho reps tot. És alegria, és ese somriure que et donen... és que em fa faltar, eh? El dia que no estàs amb ells, trobes també que dius, mira, els estranyo, no hi són, però està molt bé. Reps molt més del que dones. Sí, res molt més. I ara que estem dient això, vosaltres què doneu? Perquè això és com un donar-rebre, no? Un donar-rebre, jo dono, jo rebo. Però vosaltres què creieu? La vostra aportació? El vostre voluntariat, dintre del grup o de la persona, què és el que doneu, Josep Maria? Mira, jo particularment el que dono és temps. Intento donar vida en els dies meus i els de la gent. Aleshores, jo voldria fer, si em permets, Jordi, una crida amb doble sentit. Primer, una crida a la gent que ho intenti, que ho faci, que té que haver-hi compromís, però hi ha compromisos diaris, o compromisos setmanals o compromisos mensuals, però
que comencin per aquí. I ja veuran com tot és fàcil i que és molt recíproca. I després una crida aquí a Terrassa, que qualsevol organització de gent gran, de joves, d'exclusió social, qualsevol cosa, nosaltres, els voluntaris de la Caixa, donem classes d'informàtica, d'assessorament financer, el que vulgueu, perquè gràcies a Déu som 1.400 persones i sempre trobarem algú de que pugui fer el que necessiteu. O sigui, obriu les portes. Exacte. Obriu totalment Exacte. Les portes. Com aquestes iniciatives que estàs dient, abans l'Avan també ens deia del curs aquest que està fent, però l'Avan té més iniciatives i la Romi, m'agradaria, abans em deia, jo també vull dir, doncs, una iniciativa que teniu. Romi, m'han pres el micro. Ara te'l pot, no et preocupis. Et prenen el micro però no la paraula, no et preocupis, Romi. Vinga, explica'ns. Doncs, jo el que volia dir és que qualsevol persona, només hi ha ganes de tenir forces, entusiasme per fer una cosa per tal de poder-la arribar a assolir. I que qualsevol persona pot ser voluntària. Ells, per exemple, són usuaris d'un programa, però també es converteixen en alguns moments en voluntaris. Com us deia molt bé la Carol és voluntària a la Gossera. Ella va... Cada quan vas, Carol? Martes i jueves. Els dimarts i dijous doncs, va treure gossets de la Gossera. Evidentment que ella s'ho passa molt bé, però los perritos los hacen... Sí, sí, l'hago muy feliz. I llavors el grup que tenim aquí, del Casal Obert, acabarem sent tots voluntaris de la Fira de la Fira de la Salut, que es fa el dia 8 a la plaça Vella, aquí a Terrassa. I a la Fira de la Salut la van té un estant, una parada d'informació, on es vendrà pongos, loteries, donarà informació sobre el que és l'associació, i nosaltres vam dir, ostres, doncs volem anar de voluntaris i volem fer activitats dirigides doncs, a totes aquelles persones que s'aproximin a l'estant, a nens, a gent gran, a qui sigui, i aquí teniu uns voluntaris que aquell dia doncs, seran imprescindibles doncs, perquè la festa tiri endavant. Segur que seran imprescindibles i segur que ja que estàs aquí doncs, que ens convides a tots a anar a la Font Vella a participar, a col·laborar i a somriure. Evidentment. I igual que deia el company de la taula, animar tothom que s'engresqui i que provi la picadeta aquesta del voluntariat. Un cop et pica, ja està, ets addicte. Ets addicte. Jo us voldria llegir una frase que la tinc penjada a casa, que a més la porto aquí de salvapantalles en el mòbil, i és una frase, està en castellà, però bueno, diu, lo que me gusta de la ayuda recíproca y desinteresada entre dos personas es la incertidumbre de no saber, al final, quién tuvo la suerte de conocer a quién. És bona frase. És molt bona frase, però jo ara us preguntaré, gràcies Romi, però ara vosaltres els que estem a la taula, teniu clar que hem de fer un voluntariat, teniu clar que ens hem d'implicar amb la societat, però perquè justament el voluntariat que feu, justament amb la gent gran, per què? Perquè hi ha molts altres voluntariats. Has de trobar el que realment també a tu et realitza com a persona, és molt important, sí. I saber exactament on t'estàs posant. I pots ser voluntari de moltes coses, però és molt important que sàpigues on vas, i que tinguis molt clares les idees, que no t'enduguis sorpreses. Això és sumament important. Mm-hmm. Després de provar diferents col·lectius, quan estava a integració, doncs, vaig veure que on m'omplia més i on estava millor amb el tracte amb la gent eren ells, per lo que t'adonaven i la podies donar. Perquè és molt trist veure que arriben allà, que es queden estancats, i veus com vas ajudant a que vagin sortint i com van... Et fan molt, Et fan molt. Luz? Sí, bueno, jo repeteixo que és una miqueta de justícia social, no? I també he provat altres col·lectius com ella, potser no tan a fons, però sí. I realment a mi el que m'aporta és que no sé explicar-t'ho perquè és molt emocional. És una sensació, un sentiment de ternura, d'aquesta injustícia de veure com després de tot el que han fet, de tot el que han lluitat a la seva vida, doncs ara mateix se senten com desvinculats del món, no? Una miqueta doncs és això i la satisfacció de veure com això funciona. Això funciona. I que a tu t'agradaria també veure com el dia de demà, quan tu arribis i et trobis allà, en aquella situació, tinguis algú que t'ajudi, que te motivi, que t'estimuli, que et posi aquesta empatia d'ajudar i de sortir endavant. Que tinguis ganes. I potser no cal esperar. Perdona, Jordi, no? Sí? Però jo per menys posar una mica la nota positiva, no? Jo he tingut la sort d'entrar de voluntari a l'Avant. A veure, tenia la idea una mica prefixada, l'Avant, malalties neuronals, però ja m'he donat una sorpresa genial. Jo hi ha moments que m'ho oblido, ni que sóc voluntària, sóc un més d'ells. Aquests persones. Sí, vull dir, és que
A veure, és que és tota alegria, sí, vull dir, són moments canyeros, no sé, nosaltres ho diem molt, no? Amb la Romi, jo tinc la sort que és la meva responsable dels casals, hi ha moments supercanyeros, que t'oblides, vull dir, és sentiment, són una colla, són uns amics que compartim unes hores a la setmana i que ens ho passem genial, vull dir, tenim moments de pena, però la majoria són per passar-nos-ho bé, d'alegria, de disfrutar, és que t'oblides completament que ets un voluntari. I llavors, per exemple, ara tinc la paraula, sí, Mari Carmen, però hi ha molta gent que diu, és que jo tinc molta feina, és que tinc molta responsabilitat, sí, és que no tinc temps, tothom, i tot això. Tothom. Llavors, què els diríeu a aquesta gent que va que tothom té feina i té que coses que fer? Tothom jo tenia dos treballs. Sempre es pot buscar un tros, sí, de la teva vida. Vull dir, si t'interessa una cosa, trobes un aquell moment. Sí. El que vol llegir sempre llegeix dos minuts al tren, al metro, doncs això també. I també hi ha moltes activitats que són, bueno, d'un dia, d'un mes, vull dir que no cal agafar el compromís al que no pot o li fa por agafar-ho cada dia o cada setmana. Jo mateixa he fet activitats, exacte, molt puntuals. Perquè es fa educació. Ja, sí. És voler. És ara que estàs dient això, és voler, és educació, que creieu que faltaria, per exemple, involucrar més el voluntariat a les escoles, als instituts, sí, a les universitats? Sí, clar. I per què no dir-ho? I també a les empreses, com ho veuríeu, això? Sí, i tant. Sí. I tant. Sí? Hauríem, sí, de començar per aquí, potser, a les escoles? Des de petits. A les escoles jo crec que ja comencen a haver-hi voluntaris, vull dir, a més amb molta relació amb gent gran. Hi ve la Castanyada, per exemple, a l'escola de la meva filla, i hi ha hagut àvies que han fet de castanyeres a l'escola, vull dir, realment és l'involucració aquella dels nets i els avis, no? Vull dir, és important. Però és ara que comencen, no? Perquè a mi de la gent gran, per exemple, fa moltes xerrades, ara també a col·legis, el tema de les roses contra l'oblit, o fan, sí, fan moltes activitats a les col·legis, però falta més. Jo penso que sí. No, que jo crec que el nostre país, Catalunya, és molt solidari, molt voluntari, inclús les empreses. Ens trobem que els hi demanem ajuda, que ens entreguin, perquè fem uns berenars solidaris, que cada dia els hi donem el berenar, i ens donen l'embotit, ens donen el pa. Però potser, a part, ja està bé, donar embotit i el pa i l'ampolla d'aigua. Bueno, perquè els hi demanem això. Potser també cal que el portin a l'embotit, que portin el pa a l'aigua i que també, sí, part de les seves hores també que l'involucrin, no? Involucrin, però ells estan oberts a qualsevol activitat. Vull dir que... Saps, obert, Mari Carmen? No, bueno, que no és un compromís. Bueno, és un compromís, sí, però no és una obligació. No és una obligació. Perdoneu. És una responsabilitat que has de tenir i que no s'ha de veure com una obligació, perquè tu ets un més d'ells. Et trobes allà com un més. Vas fer les activitats, comparteixes tot, sí, i ho fas perquè t'agrada. Per això era molt important el que deia ella, que has de saber on vas. Exacte, has de saber el lloc on vas. Que darrere de l'usuari hi ha una família, sí, que està confiant en, sí, tu, que això és molt important i a vegades ens n'oblidem. Veiem l'usuari, però darrere tenim una família que, a veure, està confiant en tu, que et deixa en aquells moments, aquelles hores, aquell familiar que ell estima, que té un problema en aquell moment, i això també és molt important i no ens en recordem. Vull dir, ens en recordem, sí, som voluntàries, però i les persones que han agradat de l'usuari? Sí, perquè el tracte amb la família també el tens tu i fas de pont també entre l'usuari i, bueno, el psicòleg, l'educador que hi ha per sobre, perquè si tu veus un problema, si veus qualsevol comportament d'aquestes persones, també has de dir-lo. Sí. Has de comunicar-lo a la família. Clar. Jo penso que és important el que dius és treballar transversalment, no? Perquè treballem perquè en conjunt. No ho podem, clar, saber tot. Llavors, quan detectem algun problema, per això poden estar els professionals, terapeutes, psicòlegs, sí, sí, i és important, sí, aquest recolzament, oi? Sí, és un recolzament. Jo el trobo que és molt bo, és perquè tu quan entres i et diuen aquesta persona té això, tu entres en aquest grup, ja saps com va cadascú, però veus el comportament de la persona i com actua, i tu si veus alguna cosa estranya has de comunicar-lo, i ells ho tenen com a referent per poder ajudar-los i poder comunicar-se amb la família i amb el terapeuta corresponent. En el meu cas, a més, és bastant crític aquest tema, no? Perquè nosaltres anem al seu entorn, anem a la seva vivenda i veiem coses que una persona que estigui fora doncs, no pot veure moltes vegades, no? Sí, i tan sols la seva família. Detecteu una sèrie de problemes, sí, que estan patint aquestes persones i que fora no se saben. Sí. I això vol dir que està fallant algun sistema? Hi ha algú que falla? O creieu que és normal, Josep Maria? Home, és complicat aquesta pregunta. Sí, no? És complicat. Però tot i així, la gent que no s'atreveix a ser voluntària i que està treballant, que com a mínim la seva feina la faci contenta, alegre,
perquè en qualsevol moment podem ajudar. Moltes vegades, quan algú ens diu, no et preocupis, deixa-m'ho a mi, que jo t'ho arreglo, jo t'ho faig. Doncs això ja és a l'inici de ser voluntari, m'entens? Mm-hmm. Vull dir que intentar que la persona a la que tenim davant nostre se senti confortable per tu. Vamos, em costa explicar-ho, però és que és així. Si no s'entén. Vosaltres aneu dient això, que hem de ser voluntaris, que vosaltres sou voluntaris, però potser, Mari Carmen, no cal esperar a ser gran per rebre un voluntariat. Quin voluntariat us agradaria rebre? Dius, a mi m'agradaria rebre aquest voluntariat. Quin us agradaria? Que no cal esperar a estar jubilat. Aviam. No cal esperar. Però quin us agradaria rebre? A mi m'agradaria un voluntari que vinguessin i m'ensenyessin, em cuidessin o què? Quines cares, aviam. No ens havíem fet aquesta pregunta. No l'he fet mai, eh? Doncs jo estaria encantada de tenir un voluntari que m'ajudés, per exemple, com que és un casal obert. Vull dir, és realment una experiència fantàstica, genial. Vull dir, és que és una altra forma de veure les coses, realment. O sigui, tu demanes un voluntariat que et vinguin per ensenyar-te el tema del casal obert. Exacte. Però tot el que són les activitats dintre el casal obert. Ah, és a dir, que pugui fer-la. Exacte. Jo el que vull és que m'ensenyin a fer les activitats que jo, estant a casa sola, no podria fer, que m'acompanyin a fer-les. Per exemple, anar al cine, anar a la bolera, anar a la hípica, anar a sortir a un museu. És que és molt important tenir una companyia. Com dèiem, el primer capítol de l'Inn dels Savis parlaven de l'envelliment actiu, però és que no cal ser gran per voler ser actiu, no? I participatiu. Teniu ja més clar quin voluntariat voldríeu rebre o teniu dubtes? Que aquest està bé, que t'acompanyin a fer les coses, no aniràs mai sol, no? Perquè per trobar-te sola i no fer res, posar-te a casa i no moure't, això no, una persona que jo compagini amb ella. És a dir, una persona que no ho estigui fent com per obligació, perquè m'ha d'acompanyar, sinó simplement perquè es troba a gust fent el que està fent, que això també és molt important. Sí. Josep Maria. I hi ha una frase, que no és meva, però hi ha molta gent que té la soledat, no? L'important és que no se sentin soles. Que estiguin soles, però que no se sentin soles. Sí. Que sàpiguen que amb un cop de telèfon poden confiar en algú. Aquest seria el meu voluntariat. Aquest voluntariat. Que a l'altra banda sempre hi hagi algú. Sí. Tu aixequis i diguis, sols, vine, bueno, estic sol, per desgràcia, jo hi vaig. Pues, hi ha gent sola, i que no, ha perdut la parella o els fills s'han fet grans, però no se senten soles. Sí. I això és important. Això és important, és que clar, com dius tu, malauradament a la vida hi ha moments que ens podem estar sols, i potser és llei de vida, però que no ens sentim sols, que tinguem aquesta tranquil·litat de que hi ha algú o que algun dia ens ve visitar algú. Tenir algú a l'altra banda. Sí. Algú a l'altra banda. Però clar, per tenir algú a l'altra banda fa falta ser voluntari. Vosaltres ho teniu clar. Però a la gent que ens està veient, als espectadors que ens estan veient, com si no els hi queda prou clar, que em sembla que els hauria d'haver quedat clar. Espero que sí. M'agradaria, ja estem a punt d'acabar, que mireu a càmera i que cadascú pues, motiveu a la gent que vingui a fer un voluntariat. Qui comença? Comenceu. Per ordre, tu. Per ordre. El Josep Maria. Jo ja ho he dit abans. Vull dir mira, tens aquella càmera per tu, Josep Maria. Bueno, doncs, si fas voluntari, donaràs vida als teus dies. Jo, tindràs unes vivències sensacionals. I el voluntari es pot fer en molts àmbits. Sobretot amb nosaltres, es pot fer amb la gent gran, amb la gent jove, d'exclusió social, donar informàtica. Tothom serveix i tothom pot fer alguna cosa. I crec que per aquí la gent pot trobar pues, aquella petita felicitat que potser a la feina o a la família no té, per desgràcia. La Montse, motiva. Jo amb el somriure crec que ja dic molta cosa, no? Però sincerament, val la pena, et sents plena. Doncs poc per tot el que reps. Vull dir, no hi ha comparació. No hi ha comparació. Mari Carmen. Jo penso, el voluntariat és molt útil per comunicar-se i conviure amb les persones. I estimula molt l'autoestima i jo penso que és per trobar-se bé amb un mateix. També és important. Jo voldria dir que a Terrassa, Amics de la Gent Gran necessita gent. Aprofito la vinentesa. I que realment et fa molt feliç. A tu mateix et fa molt feliç, però és que et fas tan feliç amb molt poc, amb una altra persona que ho necessita de veritat, que això és molt important. I que ho provin, perquè és que és com el que ha dit la companya del públic, és que si ho proves, t'enganxa. Pues esperem que s'enganxin i sobretot la Nit dels Savis és un programa dedicat a la gent gran. Com deies tu, que m'ha anat molt bé, Josep Maria, la soledat, la tristesa d'estar sols. Hi ha molta gent gran que està a casa,
que se sent sola i està sola. Ha passat tota la vida treballant i ara no pot ser que es trobin en aquesta situació. Creieu que hi ha algun altre problema que la gent gran no diu o no comenta i vosaltres el detecteu quan esteu amb aquestes associacions, amb aquests tallers o amb aquestes xerrades? A part de la soledat, tu, Luz, que estàs en contacte amb aquesta senyora, home, molt. La depressió. Sí, senyor. Sí, senyor. De fet, no és el cas general d'amics de la gent gran, però la senyora que jo faig companyia doncs, és una senyora que li acabava de morir el marit, portava des dels 14 anys amb ell, i no és que sigui molt gran, però sembla que sigui molt gran per com està emocionalment. No? I llavors, clar, en principi, jo no soc psicòloga, jo no, únicament li dono o intento donar-li una miqueta de companyia, una miqueta de vida i una miqueta de força. Que en aquest sentit doncs penso que sí que l'esperon una miqueta perquè vulgui viure una altra vegada. No? Però jo la vaig conèixer fa bastants mesos i quan la vaig conèixer és que es volia treure la vida directament. Estava molt malament. És una depressió molt forta, no és el nostre paper i jo no faig de psicòloga, però el que li puc aportar en aquests mesos... Quin és el resultat? És que li ha canviat la cara. És que és tan petit el que jo faig, tan poca cosa, i després de que sigui tan poca cosa, amb el temps veus que és una altra persona. Mari Carme, jo suposo que tu, quan treballes en grups, de tota aquesta gent, bueno, ja sé que canteu, rieu, però també notes aquests canvis, no? Sí, perquè tu veus que en ells la tristor de vegades, com es troben, i veus com reaccionen el dia que estan més feliços. És un canvi que es nota molt. És molt agradable veure com canvien l'estat que porten d'ànims. Montse, tu també suposo que de davant tota aquesta gent gran, ja ho sé que venen persones que no són tan grans, però amb la gent gran també es nota, no?, doncs aquests canvis, amb la cara, com deia la Luz, no? Sí, és la cara. A més, tenim la sort, els que estem de voluntaris de l'Avant, no?, que té molta amplitud, i l'Avant també té un programa que és molt important, que és tu no estàs sol. Tu no estàs sol. Sí, i és molt important perquè és fer acompanyament a aquella persona que està a casa, que vol sortir, que vol anar a comprar, i que en aquests moments no té ningú i que amb una trucada sap que el dimarts al dematí hi haurà una persona que l'acompanyarà a comprar o al metge o a qualsevol lloc que ell vulgui. Penso que és que el que deia abans, això no té preu. És humanitat. No. Gràcies per estar aquí amb nosaltres perquè ja anem acabant la nit dels savis. Avui hem parlat del voluntariat de gent jove o gent que està en edat laboral, que participeu i esteu actius. Avui ens han acompanyat també els amics de la neurologia del Vallès, que estan a diferents llocs, també ens han comentat les seves activitats. I la soledat, moltes vegades la soledat ve donada per l'habitatge. La setmana que ve parlarem de l'habitatge. Quin és el lloc més idoni per viure una persona gran? Amb una residència, a casa seva, amb un complex d'habitatges? La setmana que ve en parlarem, però sobretot intentem que la gent cada vegada estigui menys sola. Per això us esperem a la nit dels savis, el proper divendres a les 9 del vespre. La soledat també és un tipus de fam, fam de calor i afecte. Una fam que és més difícil de saciar que la fam d'un tros de pa.